single flurry, but Santa dear, we're in a hurry. So climb down the chimney, got the brightest string of lights I've ever seen. Slice up the fruitcake, it's time we hung some tinsel on that evergreen bough. For I've grown a little leaner, grown a little colder, grown a little sadder, grown a little older, and I need a little angel sitting on my shoulder, need a little Christmas now. Call out the holly. Haven't I taught you well to live each living day? Fill up the stocking. But dear old mom, it's 1 week past Thanksgiving Day now. For we need a little Christmas like this very minute. This very minute. It hasn't snowed a single flurry, but Santa dear, we're in a hurry. So climb down the chimney. It's been a long time since I felt that neighborly. Slice up the fruitcake. It's time we hung some tinsel on that bay. Gràcies a tots i totes per venir un any més. Haurem d'ampliar la plaça. Aprofitant que tenim l'alcaldessa i el president del Consell, hem demanat que amplien la plaça perquè no hi cabrem. A veure, què més? Comencem. Ja sabeu, aquest moment és el moment de l'entrega de premis, els diferents premis de la fira, i l'encesa de l'arbre que dona aquest fet de sortir de les festes del Nadal aquí a Solsona. Començarem pel guanyador de la 6a edició del concurs de contes, concurs de contes que cada any es convoca per l'alumnat de 4, 5è i 6è de les escoles de la comarca. Aquest any han participat 19 contes, que no són pocs, i el jurat ha estat format per la directora de la biblioteca, Carles Morató, la representant del Consorci per la Normalització Lingüística, una representant del Consell d'Infants de Solsona i membres de l'organització de la fira. El premi és un lot de productes de la comarca i l'edició i il·lustració del conte, que durant tota la fira s'ha anat regalant a totes aquelles famílies que heu portat joguines al Tió Solidari que està allà al fons, que fins a les 7:15 encara hi serà. Què més? Doncs som-hi. Aquest any el guanyador ha estat, fent un fort aplaudiment, el Sebastià Mateu de l'escola del Vinyet de Solsona. El conte, com he descuidat, l'ha il·lustrat la Ruth Selva, que és una jove artista d'aquí de Solsona. Gràcies.
Continuem. Bon aplaudiment per la Ruth i pel Sebastià. Si no deixem passar una mica el fet. Com sabeu, els claustres d'aquí a la catedral ha acollit un any més l'exposició de tions, exposició que és gràcies a totes aquelles famílies que ens deixeu per un dia el vostre tió. Us l'hem cuidat molt bé, ha passat una mica de fred, però us l'hem cuidat bé. I ara amb totes aquestes famílies farem un sorteig i us regalarem també un lot de productes al guanyador. Em faria falta una mà innocent. Mira que mà innocent. No? O sent innocent, va. Família Vilà Giral, esteu aquí a la plaça? No hi sou? Doncs ja heu perdut el lot i ens quedem al tio. Fem un altre. És broma, eh? Anem a sortejar, què n'hem fet? Família Monconill Rafart. Família Monconill Rafart. Tampoc. Família Monconill Rafart. No? Se m'acumulen els tions a casa, eh? No hi ha ningú de la família? No? Doncs un altre. Costa molt, això amb guants. Llar d'infants de Reus. Llar d'infants de Reus, tampoc? Llar d'infants de Reus, alguna mestra? No? Jo no dic algun alumne, però alguna mestra? Hola, no, veig mans, però no veig qui aixeca la mà. Un aplaudiment. Bueno, gràcies als voluntaris, eh? Un aplaudiment també. Com us dieu? Moltes gràcies. Molt bé. Un aplaudiment per la Vila Lliza, que ho fem molt bé. Va, continuem, que teniu ganes d'encendre l'arbre. Un dels actes també tradicionals és la recerca de tions pels aparadors de la UBI, que aquest any havíeu de trobar 4 tions durant tot el dia. També farem un sorteig de... i sortejarem 3 premis. Sí, 3 lots de productes i 3 premis de la UBI. Per tant, un altre voluntari, voluntària, jo... Va. Sònia Rodríguez Casafont, estàs aquí a la plaça? Sí, fantàstic.
ha trobat tions el Maxi Gris, el Maxi Kids, el Gris Garrat i la Carnisseria Teresa. Un aplaudiment per la Sònia. Cesc, ets a la plaça. Allà baix, allà baix. Allà baix. Bueno, avui ho he trobat. Opticalia, el Garrit Garrat, el Maxi Kids i el Zona R. On ets, Cesc? Cesc està molt lluny. Està arribant, està Un aplaudiment pel Cesc. Va, i l'últim. Demana, demana. Pol Ubarell Rei. Pol Ubarell Reig. Pol Ubarell Reig, ets aquí a la plaça. Pol. Pol sí, Pol no. Sí? Sí? Vale, ja ho sé córrer. Ho has trobat a l'Ecopraes, a la Cotillaina, al Valentí i a Calderesis. Un aplaudiment pel Pol. Molt bé, un aplaudiment a tots, un aplaudiment també al Joan Codina, director de la FIBA, a la Judit Gisbert, a l'alcaldessa de Solsona, al Benjamí Puig, que és el president comarcal, i al Josep Pellegrino, al Pele, representant de la UBI. Gràcies a tots i totes per venir, gràcies a les mans i nocions que podeu deixar. I ara sí que passem a l'encesa de l'arbre. Us demanaríem, sobretot, sisplau, que tothom d'aquí a l'escenari baixi, i d'aquí a l'escenari fins a l'arbre hauríem de deixar un espai una mica del tot buit.
aplaudiment per l'Escola de Teatre de Trau, que cada any ens porten aquesta màgia, il·lusió, esperança i desitjos que tant ens convenen. Moltes gràcies a tots i totes per venir, que tingueu unes bones festes i ens trobem l'any que ve.